dels capatassos. És dignificar mots tals com subversió, insurgència, autoorganització, la llibertat. És desmitificar i fer caure totes les estàtues. És suprimir definitivament la falsa amistat amb traïdoria. És profanar la voluntat de control del misticisme, és abolir el pecat, la mala consciència, els remordiments de la moral perversa que t'han inculcat en escoles tenebroses com palaus, com presons, en patis enormes on només podies donar voltes. La llibertat és un hemicicle buit, un mentider coix, un dictador mut, una rumba ballant al voltant d'una foguera i les calces de la cambrera fent de bandera negra. A l'estenedor de les il·lusions completes, de les utopies acabades, de les conviccions que han deixat de presumir, de les cançons que han deixat de ser himne, mentre l'últim ideari ens escalfa els peus i ens ajuda a fer el sopar. La llibertat és treballar poc, molt poc, i llegir molt, i deixar el llibre sempre que puguis. És suprimir el prefix de la paraula sexual, és estimar i punt. És descobrir el plaer i potenciar-lo. És emancipar-te del tedi, és la vida juganera, creativa, la pervivència del dubte, l'abolició de la condemna. I tu? De quin color dius que és? La llibertat. Bé, enguany ja sabeu que des de les institucions polítiques i culturals se celebra el centenari del naixement de Salvador Espriu. Jo, que no tinc absolutament res de dir de mal de Salvador Espriu, sí que vull dir que aquest 2013 no és l'únic centenari que se celebra a la literatura catalana, perquè també fa 100 anys que va néixer Bartomeu Rosselló Pòrcel i que va néixer Marià Villan Gómez. El que passa és que en aquest procés d'independència que vivim, les fronteres cada vegada són més clares i si un català no és estrictament català de la comunitat autònoma espanyola de Catalunya, aleshores no toca celebrar-lo. Per això ja us llegiré un poema de Marià Villan Gómez, nascut l'any 1913 a la vila d'Eivissa i mort l'any 2004 també a la vila d'Eivissa. I es diu Cançó de vesprada. Tres grans pins, vora el camí, alcen llurs ombrívols fronts. El vent, que no vol dormir, els omple el cor de cançons. Camp i camp, es vessa al mig una campana vespral, volar l'impossible ens cal i no que mori el desig. S'ha despertat tot l'amor sota la volta d'estels. Déu no es mostra el nostre enyor en el seu món sense vels, s'escolta com el trepig d'una bellesa immortal, volar l'impossible ens cal i no que mori el desig. I ara sí, per fer recordança de Salvador Espriu, per mi la cosa que m'ha fet més gràcia per llegir-vos avui, més que un text pròpiament de Salvador Espriu, perquè aquest any en sentiran molts, és un petit retrat que en aquell llibre es titula Els ulls, diari primer, l'autor és Blai Bonet. Aleshores, en un paratge d'aquest llibre, que és un dietari, explica que és a l'estació de tren de Passeig de Gràcia de Barcelona, amb en Carles Riba a una banda i la seva dona Ana Clementina Arderiu a l'altra banda. Aleshores, estan esperant per anar a agafar el tren, per anar a un lloc, ara no recordo, que en Carles Riba hi té una casa per passar-hi l'estiu, etc. i van a passar el cap de setmana, i a l'altre cantó de l'andana veuen assegut Salvador Espriu llegint La Vanguardia. Aleshores, a partir d'aquí es produeix aquest contacte entre aquestes dues patums poètiques, Carles Riba, Salvador Espriu, a l'estació de tren de Passeig de Gràcia.
diu així: xivarri, rebombori, xiscles de nens, climataris de dones amb un farcell i 3 criatures, de senyores sense farcell ni criatures, de senyors que miraven el rellotge perquè anaven sobrats de temps i l'horari els venia balder, altaveus que deien el número d'una via de tren, el nom de Barcelona i el d'un poble de la costa, el nom de Barcelona i el d'un poble de la província de Girona. Atención, atención, atención se ruega, atención, atención, tren destino Arenys de Mar. Ah, perdó, no res, home, i ara? I amb la Clementina Arderiu i en Carles Riba vam entrar a les andanes de l'estació de França. M'he equivocat, he dit Passeig de Gràcia i a l'estació de França, perdó. Vam entrar a les andanes de l'estació de França. Anàvem a Cadaqués, on una colla d'amics havien comprat una casa del poeta com a homenatge dels seus 60 anys. Jo no hi havia estat mai. Vine amb nosaltres i veuràs la caseta, prou. En Riba hi veia molt poc. Un gran espai obert com l'estació de França era com sec. La Clementina hi veia d'una hora lluny. Mira, l'Espriu. Gris. Immòbil. Gris. Verdenc de cara. Assegut en un banc. Immòbil com a redreçat per un aspre o per una lavativa de guix al cos. Tot sol. Entotsolat. Absent. Forà. Rebec. No. Repel·lenc. Blindat. Encristallat. Colgat en si mateix, infantil a desgrat, dolç, de 48 anys, sentint-ho molt, acompanyant-se en el sentiment, solter involuntari, català sense alegria, intel·ligent, català expressionista, home, mort de moro perquè no sé com viure, poeta perquè no hi havia altre remei, poeta civil sense fer-ne comptes, portant els comptes com un poeta civil, fredoler, home de coll curt, atrosment colom, home que tenia la mare freda, la mà no gens calenta, amb dues mans manontropo, crònic, important, provisional, antològic i màrtir, representatiu, major d'edat en re menor, en solfa, de poca substància, de la generació dels José María, examic d'en Rosselló Pòrcel, a qui a Palma els companys d'estudi li deien en Tomeu Figa, perquè a Barcelona dormia a la mateixa habitació d'en Gafim, periodista, boxador, preparador esportiu, i que quan parla de la generació d'Espriu conta que en Rosselló Pòrcel, abans de ficar-se al llit, pixava dins l'orinal, a la gatzó, com les senyores, i que tornava vermell quan veia que el seu company de Palma orinava com un masclot, tot gloriós per la finestra. I l'Espriu en va veure entrar a l'estació de França, va veure en Carles Riba, sospitar que anàvem a saludar-lo i s'alçar el coll de l'abric fins per damunt de les orelles, com un espia que ve del fred del cinema, es tapar la cara amb els 2 fulls de l'avantguàrdia que llegia. Solitari, com un botxí, o extramurs com un home ferrany, involuntari i condemnat a salvar-se, tot un home entre els homes. Tot és fals. Tot és fals, amor. Mitòmens descreguts vam inventar Déu per eternitzar la perfecció que no teníem. Fal·làcia del bon viure com a esclaus. Jo també vaig veure com crucificaven Dionís i el cel s'ennegria, en carronyaires, el Tercer Reich i les marxes militars. Una cabra coixa, sol tironejant, sobre el sentiment de pertinença a l'Estat i el Calvari, el conservatori, al costat del cementiri. Tot és fals. I vaig saber que era el moment, perquè la música era justament la idònia. Tota tu eres admiració d'apòstol, l'anyell nascut per ser degollat. I així trencar amb el més sagrat dels sacrificis, somiava poesia i molt més del que Pollock s'hauria pogut imaginar. Quin és el límit del plaer, amor? Cap norma que converteixi el joc en reglament, només la possibilitat dels cossos. I Wagner. Wagner, d'indigent clamant caritat per la mutilació d'una ànima,
vell exhibicionista exhaust que extirpes l'art dels museus per embellir la cantonada. Seré lliure quan aconsegueixi alliberar-te. Amor. O és que potser et vas creure tota aquella infàmia de l'amor lliure i el supermercat de la carn. Eros, en reivindicació homosexual, festeja Tànatos i el magreja. Això és tot el que t'ofereixo, amor. Violència. Violència extrema que et tornarà a l'origen. L'extirpació gustosa del tumor que et va podrint i ens mata. Com deixar que de nosaltres en floreixi la podridura? Com condemnar-te a l'oblit del tedi terminal podent oferir-te la plenitud d'un goig inigualable, ploraves. En súplica animal, enaltint l'expressionisme i el relaxament del teu esfínter fou la confirmació de la virtut, l'apoteosi de la llum, la globalitat total de l'escena, l'art total de la vida en l'orgasme de la mort. On s'amaga l'assassí? On s'amaga l'assassí? De tots els poetes suïcides. Els meus amics són uns psicòpates. Els meus amics són alcohòlics. Què els ha passat als meus amics perquè tots siguin tan apòstates? O és que tan sols el pensament de formar part del grup de gent els espoltreix i els esbraona? Els meus amics són perdulaires. Els meus amics fets al carrer. Com els estim els meus amics. El meu país, els meus amics, la meva verga, els meus amics. Quina tendresa és que no troben els desterrats dels meus amics. Què és que ha fallat? Quina nostàlgia els envaeix i els fa servir-los a la creença dels escrúpols. No són així els pagerols. No són així les secretàries, però esparvera't. Vet ací que els meus amics són alcohòlics i els meus amics són uns psicòpates i jo els estim així com són. Així com són. Tots alcohòlics, dements, tronats, sorruts, psicòpates. Si pens brugit occidental d'enguany amb un empelt directe de les tristeses de l'any zero, dic, i no tenen l'edat els meus amics per tant de Cristo. Els meus amics tots fets un Cristo. Tots alcohòlics, tots psicòpates. Caquen mil llamps els meus amics, més jo els estim i ells m'estimen, com ha de ser si no entre amics. Tant més de ver si són psicòpates, o bruts, o guerxos, o alcohòlics. No haurà estat cosa de l'església o un mal de pati de l'escola, o créixer un poble iridescent que els ha deixat tanta malura. O no és malura, i pot ser el pensament de ser un psicòpata, o aquella set de l'alcohòlic els deixondeix enmig de l'oi. I l'oi, a quin vaixell s'embarca? Quin mal plogim es fa licor? Els meus amics, tan alcohòlics, tots tan psicòpates i amics. Tant els estim que torn bollet i també vull incendiar la catedral, l'Ajuntament, el bar de la tercera edat, la Pau, el quarter, el club d'esplai, l'escola i el convent. I prou. I ser amb ells, els meus amics tendres, psicòpates i folls i amants i alcohòlics, i seure amb ells, tranquils, al bar, fer whiskies i fumar, i seure amb ells, ja ho crec, els meus amics, que no som colla, ni som res, tot just amics, uns quants psicòpates, uns quants perduts, 4 alcohòlics, els meus amics i jo, res més. Si pens d'haver, sense accident, l'amor fidel als meus amics,
no és tan sols perquè tots ells són verament la meva pàtria i em fan llum de ver la verga i ens entendrim en la tempesta quan naufragam tota hora. No, és perquè jo sóc un psicòpata i guerxo i brut i alcohòlic, sorrut i boig com els amics, però me'n toco nou. La putada de tenir amics psicòpates és que a vegades de tant en tant em la palma algun. I llavors, clar, no és que et vulguis ficar nostàlgic, perquè en veritat tenir amics psicòpates vol dir que ens toca un ou, que la palmin, no? També. Però, bueno, a vegades t'agafa així. Però aquest poema el vaig fer doncs, per tots aquests poetes de la contracultura, que dels 70s, 80s, que per intentar ser vitalment poètics i coherents, doncs, la van palmar molts d'ells, el tema de la sida, aquestes coses. I es diu Antic Hospital de Bellvitge i diu així: últimament és el fred qui m'abraça, agafat de la mà del mareig, camino descalç per les ruïnes d'un somni. Pago factures de tardes alegres, sento tenir la boca ferida, vomitar paraules de boca torta i partida, estic malalt. Això ja no és cap secret. Antidepressius per aquest món frenopàtic, per què tan lent, per què tan verí? Vessen les taques del vici i la mare plora. Aquests ulls immòbils emporten l'essència de l'amor paternal. És el crit afònic dels pensaments que mai no podràs preveure el que notes. T'estic parlant de renúncies o penediment o orgull de ser un virus incurable per aquesta societat que s'autoalimenta, per la sang putrefacta de tots els patrons que ens van portar la misèria o l'exili, i tu ara em mires asseguda al costat d'aquesta habitació d'hospital, blanca, higiènica, silenciosa, i jo ja no et podré ni perdre o plorar. Dos. Això el rotllo és que si ens fem molt pesats és com que ens no fem senyes, si no tinem cervesa i... Un poema de Joan Brossa que es titula L'ombra de l'ombra. Són dos que parlen. Diu: en Joan sempre està content i arriba a tot arreu amb la primera barca que troba. I l'altra: i en Pere? En Pere també. En Joan sap com s'han de dir les coses, té bon caràcter i allà on apunta hi toca sempre. I en Pere? En Pere també, però en Joan se sap sortir de tot i els miralls li fan confidències. I en Pere? Diu: en Pere també. Veig que en Joan t'agrada molt. És que és fill meu. I en Pere? En Pere també. Un poema que m'agrada molt. No sé si està editat en un llibre o no, no sé si té títol o no, però sí que sé que l'ha escrit una autora que es diu Tonina Canyelles. I diu: de nit, quan ja han tancat el temple, els sants baixen de les peanyes, surten dels seus enfonys,
s'espolsen les pregàries dels vestits, beuen el vi de les canadelles, es reparteixen els diners de les vecines, es despullen i es posen a cardar i a cardar i a cardar la llana negra dels nostres pecats. I aquest és un poema que es titula Infinits universals. Si penses que ets petit i que el somriure encara no és per a tu, que et cal saber com envestir el futur que tu vols ser, afanya't a alenar, sumar, fer viure. Si creus que cal llaurar, que cal escriure 1000 somnis cada dia per poder trobar el desig exacte, el sant voler, practica'ls per morir, glatir, reviure. Cal avançar, fer, dir, esplomissar les pors que et fan cridar i et fan sofrir. Si cal, pispar qui es vol lucrar, errar, contravenir, burxar o malferir, lluitar, boixar i no d'altres ni acatar, i esdevenir. I sí, desobeir. Bueno, l'intento fer de memòria aquest. El tema és que els que no són meus em costa més, vale? I intentaré fer-lo. Un poema del David Castillo que diu: l'amor havia estat el clam multicolor dels bars de moda, amb música de Blondie. Ella tenia la pell aspra, veu de noia trencada per l'alcohol. Jo la tocava entre formes sense forma, mentre ella es queixava del constipat i fumava. Camino per Agudells, cantonada Rambla al Carmel, al túnel, com els budells d'un somni. Crits de joves llibertaris travessant dècades entre ordres per megafonia i crits de la policia com a amenaça, dissolució, somni, malson, negre, negre com una nit negra, negre com una llamborda negra, negre com un negre... negre. I tu? De què em parles? D'una cultura de tanatori? D'un vent que ja no interessa a ningú? No, em parles de tu. I jo vaig amb una pressa desesperada en un món que es mou a una velocitat desesperant, corbates de blau pastel, noies disfressades amb vestits de gassa que marquen els pits, et despullo. I em preguntes per què? Au, va, calla, no vulguis saber allò que no saps ni voldries saber després de saber-ho, perquè ja ho saps. Somni, malson i negre. Negre com una nit negra sense tu, que no vull. Negre com una llamborda al meu cor. Negre com el batec sobre el pit, sense sostenidor. Negre sota un vestit de gassa negra. Negre com un negre ben negre. I aquest seria una prolongació i diu: era molt difícil eliminar totes les ombres, els clarobscurs, els angles morts, les zones fosques. La nostra història tenia la bellesa de la decadència, però l'especulació de l'amor és inevitable. Tard o d'hora sempre arriba, o això és el que jo et deia mentre tu mastegaves xiclet per no parlar. Silencis de maduixa àcida i fang a les sabates, el creuar els solars en runes, on hi havia les cases més baixes i barates, on tu vas créixer, i després hi van fer tots els barris nous. De veritat et pensaves que el camí de l'amor pot començar aquí, enmig de la Meridiana? Coneixíem el perill de viure entre tanques protectores assenyalant en vermell la por, el desnonament salvatge, esquerdes i voreres aixecades enmig de naus industrials del Poble Nou o de la Zona Franca que ens acollien de matinada, sense poder compartir paraules, només sexe, sexe fosc i descontrolat, de carrer, de cantonada, amb llum somorta, morta, com la nostra filla, que mai no va tenir ni nom. Però avui,
conscient que l'esperança és la disfressa més luxosa que pot lluir la maleïda derrota. M'amago entre cares maltractades, o carrer del malnom, estret i brut, com la distància que ens uneix, o el record tendre que sagna, dins la blancor d'aquesta carnisseria islàmica. Ja ho saps, la nostàlgia, sempre mirant a l'est. No he trobat el que s'acaba. Faig un de curtet. Sí. A veure si... Un de curtet. Calles, perquè no saps què dir. T'ofereixen una assegurança de vida. La vida és el que no vius, però cerques. Els teus pits se'n fan esquius, les sabates ens delaten, el preu era el mínim garantit. Lluïen els teus poros a la platja, ens consumíem amb el desfici de l'obsessiu. Però em vas negar el crèdit que et demanava. És de crisi el nostre temps. I tu, sense motius, em fots l'ERE i m'acomiades. Volia fer un pancant a l'etolet, per tant, faré un altre. En faré un de Blai Bonet, un fragment d'un llibre que es titula Has vist algun cop Jordi Bonet que han amat a l'ombra, editat l'any 1976, i que diu així: Amén. Amén. Com que tot just t'han sortit 4 pels roquers i ja vas tan passarell d'ulls i d'ous com si haguessis d'arribar a fer-te un home, et posarem, per si de cas, no fos cosa, per si de cas, una bomba de rellotgeria dins el cor. Amén. Has de mirar de créixer molt, perquè un mort alt fa més planta que un mort cul baix. Amén, amén, amén. Mira aquesta dona, Josep, colga't amb ella abans de morir, dóna-li el bec, besa-la perquè s'ha de morir. Encamella-t'hi, ajunta-t'hi, clava-t'hi, dóna-n'hi, con la verdad siempre por delante. Ajunta-t'hi perquè us enterraran per separat. Amén. Amén, Amén. Per favor, però, per punt d'honor, diposita els nens petits dins un condom. Amén, amén, amen. Sobretot pensa que si mors amb un fusell dins una selva del Mekong o de Son Carrió, tindràs entre les dents, dins les cartutxeres, et sortiran unes orquídies que un hospital ara com ara no et pot donar. Amén, amen. Com que la sang que és ben teva em vestirà amb tota llibertat, la paraula i el fetge per la boca amb tota llibertat, com els bons accionistes, suposat que just tens 16 anys, procura no pensar en res més que en els directors mascles i amullerats, perquè si no et colgues amb ells mai no podries tenir cotxe ni viatjar a Roma. Amén, amén, amén. Com a bon soldat, com els bons soldats, però, procura no pensar en res més que en les dones i en la paga. Amén. No et dic feliç viatge, sinó bon retorn a casa. A casa. Bon retorn a casa. A casa, a casa. Amen. Sí. Bé, començo jo. Sí. Doncs, també de Blai Bonet, d'un llibre que es diu Els Fets. Aquest llibre ha sortit ara, amb aquesta col·lecció que fa el diari ara, han sortit 2, amb un volum, i un dels 2 és aquest llibre dels Fets. I es diu Gaspar Hauser número 2. Que cadascú, a partir dels 18 anys, es deixi créixer els cabells durant 2 anys.
es deixi créixer la barba durant 5 anys, es deixi créixer les ungles durant 7 anys, abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú sigui titular de la seva pròpia vida, que cadascú sigui aguantat just pels seus 200 ossos, que cadascú visqui sense haver de demanar permís per viure, que cadascú, si no fa comptes de tenir un fill, faci l'amor, sigui amb qui sigui de la geografia que sigui, abans de dir home a un salvatge o abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú aboqui tot l'odi damunt tothom qui odia, que cadascú defensi just el que li és rendible, que cadascú sigui el seu propi emperador, que cadascú decideixi fins quan ha de durar la pau, que cadascú decideixi fins quan ha de durar la guerra abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge. Que quan et moris d'amor t'hagis de casar, que per poder viure t'hagis de fer una assegurança de vida, que quan tinguis set d'aigua et facin fer un clot, que quan siguis lliure hi hagi un bombardeig, que quan a l'hivern et vegin nu et donin un tassó d'aigua, que quan demanis notícies t'enterrin, que del pan coneixis just el forner si dius home a un salvatge o si li dius salvatge a un salvatge. Que ningú no digui l'altre a un altre, que ningú no digui jo el seu nom, que ningú no posi el seu nom sota un acte que li obliguen a fer, que ningú no digui seu al seu amo, que ningú no digui seu al seu amor, que ningú no digui teu al seu amor, que ningú no digui pare a ningú, que tothom digui mare a la seva mare abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Cap moble no té permís per dur pols. Cap home no està autoritzat a deixar de ser bellesa. Ningú no està autoritzat a no tenir autoritat pròpia. Cap abric no té permís per prescindir ni d'un sol botó. Cap home no és tan indigne com per aguantar-se recolzat just sobre un altre. Ningú no té permís per semblar un altre. Tothom és prou document com per anar indocumentat. Ningú no té permís de creure que sigui veritat allò que un carnet d'identitat diu d'una persona. Cap home no està autoritzat a dir llibertat a la seva llibertat. Ningú no té permís per encendre un ciri quan fa sol. Tothom està obligat a dir que la creu és un instrument de tortura i a no dir home a un salvatge i sobretot, a no dir salvatge a un salvatge. Bueno, ja anem acabant, no? Com que ja anem acabant, us foto el poema llarg. Però té trampa. Així que si algú entremig del poema té ganes de fotre's una birra, pot aixecar-se i anar-hi tranquil·lament, que jo no m'enfado a anar al lavabo, I aquest poema és d'un llibre, de l'últim llibre, per això em fa il·lusió fer-lo, que es diu Postmortem, i comença en una imatge molt gràfica, que és, fa cosa així d'uns anys, va sortir per la tele que hi havia uns xavals encaputxats que llançaven un coet contra el MACBA. I tothom es va ficar com les mans al cap, han atacat el MACBA, els ocupes, aquests xungos, i li demanaven no sé quants de presó a un noi que havien detingut, i jo vaig pensar, hòstia, però si això és una plasmació evident del que hauria de ser l'art al segle XXI, no? Estem per abolir els museus, no? I destruir l'art. Així que vaig fer aquest poema que va amb una cita que diu la poesia es llegeix en els rostres, així que cal crear urgentment rostres nous, i comença així, que diu: un rastre sense rostre apunta al MACBA i l'anonimat es multiplica, hipertrofiant el desgast de les vostres idees caduques. Ningú no ha parlat de pistoles. Avui a Sant Joan serpenteja la vesprada dels teus ulls lluernes sobreexcitades per no volar, per no voler. Puig de cauen èlitres enquitinades i 1.100 peus ens acompanyen. I els teus ulls, dels teus ulls no en faré origen ni propòsit, virtut del rizoma que s'esmuny per tot marcar-nos, per no trair-nos, l'avantguarda estètica nua
encefalàcia i Schiller mort, carta girada, escar, la fenomenologia de l'esperit. És idealisme profilàtic, narcís estàtic i ordenat o bon gust. Conté la medicina que ens aplaca, trepanats, a consciència concebuda, consensuada, consumada i consentida pel Ku Klux Design. Com a croada, dels teus ulls no em faré promesa, ni albir, ni tacte, l'esclat ha impactat contra la vidriera, però els danys ocasionats han sigut reduïts, mínims o simbòlics màxims, atac precís de les miliades, de tot això que escric. Res no pot ser nou, del que insinuo potser sí, hi ha 1000 formes més eficaces i plaents de comunicar-nos. Em torna la manera en què sempre marxes, m'abandones, em torna allò irrepetible que hem tornat a fer 1000 vegades, i les que falten, la seva por ha espantat la nostra. Però què passarà quan tota aquesta colla de descreguts de sobte comencem a reconèixer-nos? La diferència entre un vosaltres i un nosaltres té el color de la distància o de la xocolata, tant se val si un dimarts al matí la casualitat ens sorprèn. Ben segur haurem avançat 3 decennis, això sí, caldrà envalentonar-se dels teus ulls, no en faré parpelles de tel, ni pestanyes de salsa, l'espiga, el gase, ja no brama, només gemega un fil ben prim de mala lletra, d'història bruna, que subjuga la fonia de l'oblit i t'esperona, ambiciosa cantarella del que escriu el que no creu ni viu malviu, d'un èxit d'il·lusió que es torna pedra, crema, estripa, transfigura, el sempre així, la pròpia passió de l'existir, de l'estraperlo, a l'entrelínia, oprobi que es globalitza fins jo sentir. Aquesta és la qüestió, la pròpia insubordinació de ser tu, ets tots els que són i els que encara falten. Tu voldries una descripció més precisa, maleït policia, però jo només parlaré del perfum natural de la pell. El descrèdit es forja amb paciència, l'abstenció està en el vent i tu estàs afònic, però hauries d'acollir el molinet de fora al balcó abans no te'l fotin pels colors. No pateixis, hem destenyit les banderes, policromia, destruir l'imperi, destruir l'amor, destruir l'art. L'art de veure morir el dia, a Meloir. L'art dels cossos rebentats en el plany de l'edat primera hora i sota terra. És on es couen les meravelles. L'art dels innocents i també de les migdiades, erotisme, de la dansa, dels teus ulls que fugen per enlairar-se. Agafen embranzida i es clouen, desapareixen. Res no detura el decurs d'allò que és inevitable, conspirar només a cada cantonada, poc més, poc tu pensaves que de la sang del porc em faríem botifarra. Balles de nit, tot el que de dia amagues, t'exhibeixes i et saps quimera, trencada la frontera, refrega't al ritme del gemec, que no t'esperes, sense divisa, cadascú cull el que somia, i a l'armari acumulem contradiccions, moratòries, mira les parets, malviu a la intempèrie, alguns han guixat tots els llibres i ara fugen. Jo plagio perquè em sé tan sols inici, l'inici de tots els inicis, ja ho veus, la bellesa de la Ser Corten és inqüestionable, cap paràbola no és innocent, absent, arrossegues la barbàrie del menyspreu i calles, per no ser qui parla de neutrals ja desmenteix les seves paraules. Afirmar mentint també és afirmar, distorsiona o posiciona, presó, de cotorres grogues, manicomi, doncs sí, ja que m'ho preguntes et diré que sí, que friso per fotre una bomba al Camp Nou, per alliberar un més sagrat dels temples, de l'Arós, del Bril, de les Crisàvides, del cant, de la Palinòdia, dels Misaires, i conquerir el Gaudi, sense ismes i sense istes, metamorfosi lapidària de l'entull de marejar-nos amb pèl pirata, que et fecundi i t'embolcall amb cel·lofana, la Sagrada Família, La Sagrada Família només es podrà prendre quan floreixi primavera. Vingut el bon temps, esdevindrà fortí de la Sagrada Família dels vividors i ja no hi haurà actors, només indignes. La paraula butade últimament s'ha posat de moda, la recalla no tant, però és necessària, dur corbata de les cantonades, començarà a regalimar la mística de la conspiració per esdevenir conspiració mística del present, de cada cantonada. La nostra banda no té ni cap, per això et conec a la mirada, és blavi salada com de melmelada. Si no et desendolles aviat, la cibernètica començarà a absorbir-te. Llença el llibre i comença a escriure el que no et deixa ni viure. És la maleïda ombra, el que ja no t'acompanya. No hi ha prou paper per preveure el com no res. Declama, exclama, atura't. A pensar. O fes una bogeria. L'últim profeta
va morir en una creu o en una foguera, ens és igual. Demanava perdó de genolls aquí, al costat més pelat d'aquesta plaça. Nosaltres no prohibirem ni les prohibicions. Doncs que no ho veus, res no pot ser tan dolent com allò que et diuen que és boníssim, avorrit de tants solsticis peregrins. Hem descobert la provisionalitat del tacte efímer, esgrafiat de la paraula. Ets la fúria que arrossega les fulles d'hivern i els secrets de les madones. Camines entre l'oreig que t'acarona i et saps definitiva. Remor de tantes dites, els teus ulls no són estels, cauen llumetes del cel per goig de les veus atàviques, ritme frenètic i avial, sues de gust i em saps conscient, malgrat l'inconsciència de la meva percepció eixamplada, milers de plèiades mortals que s'abraonen, bocins i més bocins de carn, però la gota de sang sempre perdura, roman, brilla com un diamant o una xina il·legal de present ben presentista, tot es consumeix o es difumina, l'Utremont s'amaga més enllà de la Bastilla, entre desviaments i roba vella de segona mà, molt més cara que caríssima, i diu: sense poesia la vida seria un error, no existiria la sort, només tenebra. A l'aparador del món estan de queixa, si llegeix uns últims dies, els saldos es revelen i aquest que parla no vocalitza. L'idioma se'ns ensorra, es desfà la boca per gust de l'asfalt calent que ara et bressola. Si no vigiles aviat, duràs una llengua enganxada a la sabata, et parlarà la sola. És un error elemental de la sintaxi de les formes i el dia serà ample perquè caminarem per no aturar-nos. Serà com l'endemà del matí, de la ressaca, però amb molta més gana i amb més set de venjança, de vida i de passió per la rutina creativa, filiació espontània del que ha de ser i que de ben segur serà definitivament. Entre la FNAC i el MNAC la diferència només és d'una lletra. Blancor transparent que t'enlluerna tot com una consigna que explosiona, blanquí, perdura en els teus ulls. Pur instint de resistència, desacates la pervivència en l'obediència i del fluir floreix la no escultura i la gradació del flux en la sutura, en la recerca, èxtasi insondable dels cossos sorgits del més aquí, del ben endins d'allò de dintre, que et crema perquè sí, sense saber-ho, sense evitar-ho, i tot ho impregni, ho encomana aquí, així, per no finir, suar en aquest punt on t'entrebanques i em mires, dient que no ets inici, ni mort del mot que no s'inventa, descoberta d'una evidència que sabíem, rebregada, clausurada, difunta, descomposició de cal albada on t'amagaves, i ara ho vius per afirmar-ho clar, sense recança, ni meritòria rima remengada, compassada, assumpció que el fou la mort, la mort, no és crònica ni clínica, sinó absurda i enigmàtica, com totes les preguntes que ens delaten, com totes les preguntes que ens delaten. Com totes les preguntes que ens delaten. No? La putada de fer recitals amb en David Canyo. No és que faci poemes d'amor en Jordi Hereu. És que de cop et fot aquest poema així dit de cor i tu surts com un passarell. Feia una hora que cercava un poema, l'he trobat, però abans us faré 3 petits poemes d'en Brossa. Ahir en Brossa hauria fet 94 anys, va néixer el 19 de gener de l'any 1919 i van fer un pas a carrer d'homenatge a l'alcalde franquista José María Porcioles i per això ara el tinc molt fresc. 3 petits poemes. El primer diu: els rics diuen em cordo la meva americana, els pobres diuen em cordo l'americana. Proverbi: mira, noi,
el socialisme no falla la idea, fallen els homes. El capitalisme falla la idea i no fallen els homes. Somni. Des d'un apartament elevat veig una brigada d'obrers treballant al carrer. Alguns discuteixen. De la discussió només en capto la frase final. A més de mort, ets burro. Me l'apunto i intento completar-la amb una pregunta inicial. Se m'ocorre el següent diàleg. No penses? No et mous? No puc. Doncs, a més de mort, ets burro. Ja us faré dos poemes i ja acabarem allò començarem a acabar. El primer és una conversa, un diàleg. Són converses que habitualment quan passeges per Barcelona, pels barris més simbòlics de Barcelona, els que surten més per la televisió, el Raval i totes aquestes coses, si afines una mica l'orella, sents aquestes coses. És una conversa entre un cretí i un multiculti. I diu així. Si em diu que ha viatjat a l'estranger, li dic que jo no surt gaire del poble. Si em diu que sóc tancat, que sóc de poble, li dic, no em parelles, vés a l'estranger. Si em diu que es viu millor a l'estranger que no dins aquest brut i petit poble, li dic, perquè no estimes el teu poble en lloc de tocar els ous amb l'estranger. Li dic, perquè no surts del teu paraigua i lluites perquè el poble vagi a més? I em diu, si plau, tinc un paraigua, si el poble es mulla, a mi m'està de més. I jo li ficaria el cap dins l'aigua fins que deixés de respirar. Res més. Bé, i el següent poema que faré el vaig començar a pensar ja fa uns quants anys, el vaig fer fa un temps, i se'm va córrer un matí que, envoltat de multicultis i tot això per la Rambla de Barcelona, passejava un matí ben d'hora i vaig reparar, em vaig adonar que una mica més enllà d'allà del Palau de la Virreina hi ha una finca, en aquell moment un dels pisos de la finca era la seu política d'un partit plenament assentat a les bases de la nostra democràcia, es diu Unió, Progrés i Democràcia, i aleshores hi havia unes, a prop, o acabaven de passar, no me'n recordo, unes comptes electorals a les quals aquest partit hi participava, i el cartell electoral del partit era una imatge a gran escala i a tot color del document nacional d'identitat de la candidata, ja sabeu que és aquesta dona que es diu Rosa Díez, i a sota de la imatge, aquí hi havia que era l'eslògan «Lo que nos une». Aleshores, lo que nos une, a nosaltres, no és que siguem aquí ara i parlant d'unes coses, sinó que tots tenim un document nacional d'identitat. I qui no el té, no és dels nostres, tant aquest no une. Aleshores, tant em va fer pensar aquella cosa que li vaig fer aquest poema, que no és gaire cosa, però és així. I es titula Dona dies que ens uneix. Baixant per la Rambla un matí tot malèvol, de trèvol tres fulles, pel sac que escarrulles i un perfum de manyac, d'embriac, de tabac, d'atzucac com es troba quan no es lleva la roba i segueix els minuts del rellotge, el cucut i la fera ferotge. Jo camin, tot vessut, rebassut, com sóc jo, sense por, davallant per la Rambla, amb cuixes i dones i fosques ferestes, badocs i estàtues, taronges i nois que somien el pebre coent i estantissos, arrugues desfetes d'un temps que no hi és, i assassins, capellans, consellers, tot de cossos i ànimes, de ventres que cerquen davall el seu cel la verdor, la raó que ens uneix, l'endemà de la festa, el mirall sense gesta, els bocins que fem tots diferents per segur. Mira tu, mira el cel. Jo m'atur, no tinc pressa, un balcó tot tancat, gens de gent,
que agarrim de colom, dels coloms de la Rambla, un cartell al balcó que no ens diu el que ens fa diferents, ni el que ens muda a la cresta del temps, ni ens estima, ni ens dona una mà, no, ni una que és una i que diu lo que no és ai la és una. Lo que no és una. Lo que no és una, no és que. Lo una i una. Lo nos, jo tinc feines, adiós, que ja ho deia la glosa, el vell punt de la losa, carussa, la fruita verda m'esmussa i per això no em menjaré, que ja ho diu el pareller, mala Déu, valenta cussa, dona dies, 40 setmanes de fam, 7 anys de males collites, de síndries brescades, un segle de guerres, 1000 anys de rancúnia i d'engany, i enguany, tot just ara, passejant per la Rambla de bon clar matí, dona dies, tu em mostres el teu DNI. El que ens uneix és obligatori, el que ens uneix. És la policia el que ens uneix. Té una foto teva el que ens uneix. Parla dels teus pares el que ens uneix. Et marca i et fitxa el que ens uneix. I bé te'l segresten el que ens uneix. Mossos i tricornis el que ens uneix. Allà a l'aeroport el que ens uneix. O enmig de la plaça el que ens uneix. És com una festa el que ens uneix. Grums i mala pesta el que ens uneix. Si no el dus et prenen el que ens uneix. Por de la garjola el que ens uneix. Por de la ruïna el que ens uneix. Por d'ara d'Europa el que ens uneix. Por de l'estratègia el que ens uneix. Por i llàgrimes el que ens uneix. Si jo fos un misfits i tingués foc als dits, llançaria crineres de foc i no sol, a poc, si cremaven la fusta dolenta que això representa. I si fos 1.000 milions, crearia l'aurora. Però mir tanta gent que passeja i no el veu aquest símbol arcaic de l'exèrcit, que m'anim i camin per avall de la Rambla, i quan parla amb la gent que conspira i pregona tanta llum que menteix que la mort ens uneix i ens manega en coverbos de raça, jo tinc clar, amb els ulls al carrer i les mans a la plaça, perquè es veu i es coneix i es palpa i es nota i se sent que és així, que li arriba a cada truja dona dies el seu Sant Martí. Molt bé. Bé, després d'aquest poema només es pot fer un exercici de síntesi que clar, jo no en seria capaç, però crec que en Joan Brossa sí que en va ser-ne. I va escriure: a Madrid ha estat fet aquest hivern la més gran obra d'art conceptual. Fer volar el cotxe del president del govern amb ell a dins. Crec que venia a dir això, no? El poema. I acabo un poema d'en Joan Brossa, va? Així no acabo cap de meu. I diu: contratall. Compteu fins a 30 en veu baixa. Empreneu un camí costerut en un paratge solitari. I penseu. Penseu que més d'1 milió de palestins viuen en deprobables condicions en camps de refugiats. Penseu que els països d'Occident van vendre armes a Nigèria i a Biafra, en l'alt nivell de lluita assolit al País Basc, en la revolució cubana, en els països catalans, sota el nacionalisme espanyol, convertit en imperialista. Penseu que si X mata enemics al Vietnam o a Cambodja, li posaran una medalla, però que si X mata policies a Washington, acabaran una cadira elèctrica, que els treballadors serveixen per acumular uns béns sense beneficiar-se'n mai. Llavors, desfeu camí, integreu-vos en una gran gernació comptant fins a 30, però en sentit invers, i en veu ben alta
I no oblideu mai, mai, mai aquest poema. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció, per la vostra simpatia i fins una altra.